T'acompanya el David Bea, de la Creu Roja Rubí Sant Cugat. Molt bon dia, benvingut. Molt bon dia. I amb ell parlarem de dues qüestions que estan malauradament d'actualitat. Dic malauradament perquè moltes vegades ens juguen males passades. D'una banda, tenim a tocar la revetlla de Sant Joan, que imagino que genera moltes trucades d'emergències i també us fa intervenir a la gent de Creu Roja. Sí, de fet, jo me'n recordo quan anys abans vaig començar en aquest món dels preventius i els socors d'emergències cap allà a l'any 92-93, doncs nosaltres quan s'apropaven les revetlles sabíem que anaven evolucionant. Primer començava la gent que malauradament per no seguir els consells es feia mal quan utilitzava els petardos, els focs d'artifici, les fonts o els trons, doncs malauradament amb amputacions o cremades. Després venien amb les intoxicacions etíliques, les baralles, amb l'abús de l'alcohol i per últim venien els accidents de trànsit. O sigui, era tot una mica el planning que malauradament hi ha gent que per no tenir una conducta proactiva davant de fugir en aquestes situacions, doncs alguna persona acaba patint un accident, que alguns són greus. Pensem que jo me'n recordo que ja tinc uns anyets aquell famós petardo que es rascava i es llançava, que va produir a una revetlla bastantes amputacions. Doncs el que és molt important és, a l'hora de comprar aquests focs d'artifici, saber quina és l'edat mínima d'utilització, si és un menor que estigui una persona al costat seu que el supervisi, no portar aquest material a la butxaca o al foc o al costat d'una font d'indició com la metxa que et donaven abans o llumins, i sobretot mantenir la distància, seguretat i no fer segons quins invents que per molt que són molt xulos, cridar la intenció, ficar jo, per exemple, el petardo dintre d'una ampolla de vidre, que això produeix una metralla, doncs aquests invents que en el moment del subidon i de l'adrenalina per passar-nos-ho bé no pensem, doncs malauradament a vegades, a part d'un susto, doncs produeixen efectes negatius. Sobretot és identificar el perill, ja sé que a certes edats costa, però... Per això la supervisió dels adults, no? Perquè moltes vegades pensem que, evidentment, a un nen de 5 anys ja no li comprem determinat material pirotècnic, però el supervisem i pensem que a un noi, noia de 12 o 13 no cal. I potser sí cal, per aquestes idees una mica de bombero que a vegades tenen, no? Aquestes idees que en el subidon, quan estan amb els companys, aquestes idees que ma mare em deia Capitán Araña, que dius, a veure si fas això o a veure si fas allò altre, en aquest moment no te n'adones del perill que comporta i a vegades, quan ja ha passat, té solució, però a vegades és traumàtica. Parlem d'amputacions, cremades, que això a vegades es donen i que no són conscients que hi ha petardos grossos i que poden fer molt mal. Doncs les recomanacions, comprar el material adequat per l'edat, supervisió i després coses que semblen de sentit comú, com tu deies, però que en el moment de l'alegria potser se t'oblida que portes tota la butxaca plena de petards i que tota l'estona estàs encenent un encenedor, una metxa, etcètera. Correcte. I allò és el típic, no?, d'aguantar el petardo amb la mà, encara que sigui al principi penses que som... Mira, m'atreveixo. Doncs a vegades fan males passades, sí. Dèiem que aquesta és una de les qüestions que està d'actualitat per la revetlla. L'altra, cada cop que comença el bon temps, els ofegaments a la platja. Desgraciadament sí, però pensant en què podíem parlar avui, amb el Twitter em va sortir una notícia que un home de 65 anys és la primera víctima mortal a les platges catalanes d'aquesta campanya d'estiu. Quan llegeixes una mica te n'adones que hi havia la bandera groga. Una de les recomanacions que sempre es fa primer és buscar una platja vigilada. Totes les platges del litoral no estan vigilades. La recomanació és que la platja on nosaltres vulguem anar-nos a banyar estigui vigilada. Si no hi és, pel que sigui, com a mínim que tingui cobertura de mòbil, perquè quan passa l'accident poder avisar a qui ens pugui fer els primers auxilis o fer el rescat en el cas que sigui necessari. I després, si està vigilada i hi ha
fan recomanacions d'una manera des de la cadira o quan on s'està movent per la sorra, home, fem-los cas, i si hi ha una bandera groga, tot i que el bany no està prohibit, doncs sí que és una mica proactiu, el que dèiem, igual que els petardos i la revetlla, eh? Doncs si tu veus que hi ha mala mar, que hi ha onades, o que acabes de dinar, o que tens, jo què sé, si tens 65 anys, ja sabem que si ho has fet tota la vida, no?, l'entrada a l'aigua, doncs pots continuar fent-ho, però ojo, hem de ser conscients que no tenim la mateixa capacitat física amb 30, en 40, en 50, en 60 o en 70 anys, no? Sobretot també recomanant no entrar sol a l'aigua, per si tens algun distrés, alguna dificultat, per molt bons nedadors, a vegades per qualsevol cosa et dones un cop o et trobes malament, i si et sap que algú t'has ficat, doncs, i estàs al costat, doncs et pot ajudar. Si no, aquesta persona pot fer la prealerta al socorrista que estigui vigilant la platja. I el que és important, molt important, és si no veus el fons de l'aigua, no et tiris de cap, perquè hi ha lesions medulars. Cada any, desgraciadament, passa per gent que es tira de cap a una, ja sigui a la platja, ja sigui a la piscina, que no coneix la fondària, o bé en estanys, que sense saber quina profunditat hi ha, llences de cap, d'això produeix unes lesions importants. M'he portat una mica de punts, diu, segons l'OMS, diu, cada any moren a Espanya entre 70 i 150 persones víctimes d'ofegament, i és en els nens menors de 4 anys el col·lectiu amb més índex de mort. O sigui, aquests nens de 4 anys han d'estar supervisats, normalment, o a les piscines comunitàries, que són 5 minuts, no? El típic, són 2 minuts que no el veig, doncs amb aquests 2 minuts poden passar moltíssimes coses. Sempre hem d'estar vigilants, el que nunca passa, hi ha vegades que desgraciadament passa, i a vegades es queda amb un ensurt, a vegades és un ensurt però té solució, i a vegades desgraciadament no en té. Per tant, el millor accident és aquell que no passa. Hem de ser proactius, hem de vigilar, hem d'estar sempre a sobre. Igual som una mica pesats, no? Jo me'n recordo que quan era jove anaves a la piscina del poble i et deia, no saltes de cabeza, no juegues, no corres, no comes. Jo pensava, que pesaos, i entonces pa què vengo, no? Però amb els anys t'adones que, ostres, que el que comença com un joc i un divertiment a vegades pot acabar a l'hospital i amb plors. Ma mare tenia una gran frase que deia que más vale que llores tu que llore jo. No? Quan es proveixen de fer aquestes coses, i amb el temps l'acabes aprenent. Clar. David, moltíssimes gràcies per fer-nos aquests tips de cara a l'estiu, que tingueu una molt bona revetlla i una bona campanya d'estiu, perquè si no fos per la gent de Creu Roja, en moltes ocasions aquestes qüestions acabarien sempre en desgràcia, i per sort, com deies, de vegades només es queda en un ensurt. Gràcies. A vosaltres.